Seguim el programa avui a l'entrevista. Volem parlar de les infeccions per bronquiolitis que han arribat abans del previst i que han obligat alguns hospitals a posar més llits per atendre la situació. A les infeccions per bronquiolitis cal sumar també els casos de grip que comencen a despuntar, així com els casos de la Covid-19. Avui volem saber quina és la situació al nostre territori i per això saludem al programa el doctor Josep Rebull, cap de Medicina Preventiva de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. Doctor Rebull, bon dia. Benvingut. Hola, bon dia i gràcies per la invitació. Com dèiem, totes les dades que tenim indiquen que les infeccions per bronquiolitis a Catalunya superen el llindar epidèmic, que és una situació de molt alt, no? Quina és la situació a l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta? Bueno, com tu molt bé dius, la mateixa o molt pareguda que a Catalunya, però a Catalunya, a Espanya, a França, o sigui, és una tendència que ve donat dels temps que portem només en Covid, i en aquests moments tornen a aparèixer els virus que fins al 2019 havíem tingut. En el canvi, que durant aquests 2 o 3 anys no han estat infectats crios, no està circulant el virus, hi ha menys defenses i ens està sortint tot el que en aquests últims anys ens ha sortit i la situació és, en aquests moments, no és estressant a tope, vull dir, però en aquests moments sí que ens està ocupant molts de recursos. Per exemple, nosaltres, un hospital diguéssim, de referència del territori, tenim 10 infeccions respiratòries agudes ingressades, dels quals 8 són virus intersticial respiratori, el qual vol dir que ens està marcant una tornada al 2019, quan el virus intersticial respiratori ens apareixia un mes abans, o més que en aquell moment venia després la grip en adults. I el virus intersticial respiratori, que és el que produeix la bronquiolitis és un quadre clínic, no m'estendré perquè no soc pediatra, i llavors tapateré tus zapatos, i ells saben més i tot això, però és un quadre clínic que es produeix per inflamació de la infecció de la via respiratòria i que pot produir problemes de salut, com obstrucció del flux aeri i altres coses, però hem de dir que, gràcies a Déu, els crios responen tots molt bé, el 90%, i dins del pla de contingència nosaltres tenim activat tots els mecanismes de trasllat a les UCIs, que en aquest cas nosaltres tenim la del Joan 23, que a Catalunya n'hi ha 5 o 6, diverses, i també al Sant Joan de Déu, que és l'hospital de referència en especialitat, i també hem de dir que en aquests moments s'han incrementat els trasllats. Em sembla que portem 10 trasllats en aquest temps, quan l'altre any, com no hi havia virus intersticial respiratori, no havíem activat tot aquest allò. La part positiva és que els crios responen bé i en 4 o 5 dies els donem d'alta, hi ha molta rotació de llits, no és el que vam conèixer del Covid en l'adult. Estem aquí. Ara us ho comentava, que des del 2019 no hi havia una incidència tan elevada de bronquiolitis, és a dir, d'abans de la pandèmia. Sembla que la diferència enguany respecte al 2019 és que ha arribat abans. Sí, bueno, ha arribat abans. Ho estem veient també la grip, han arribat abans, s'han adelantat. Bueno, això hauríem de... Hi ha moltes variables aquí que juguen, i és complicat explicar-ho tot. Però una de les coses que explica pot ser el nicho ecològic. Durant molt de temps només ha estat circulant un virus, el reservori eren les persones, aquest virus era el Covid, durant 2 o 3 anys ocupava l'espai i no deixava ocupar els altres. Quan el Covid ha desaparegut una mica, ha anat ocupant l'espai, en el cas del virus intersticial respiratori, i ara ho estem veient en la grip, que també comença a aparèixer-nos i va en 2 o 3 setmanes d'antelació. També el virus intersticial respiratori ha anat una miqueta adelantat, però ja veiem signes, i ens donem compte de països com a França, que seguim les curves, que probablement en 1 o 2 setmanes comença a planar-se la curva, no sé on va de cop, són curves, però té que començar a baixar, i probablement apareixerà la grip, de fet. Per tant, està previst que el pic de casos arribi en les pròximes setmanes. Ens comentava que la situació a l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta està... no podem dir que estigui saturada ni tensionada, però quina és la previsió davant d'aquesta arribada del pic en les pròximes setmanes? Salvo pediatria, en el virus intersticial respiratori, que en aquests moments estem per damunt dels casos, i infecció respiratòria aguda, el resto no és com els anys passats. Les expectatives, nosaltres pensem que, d'acord amb les curves, ja saps que en dades maneguem i hi ha moltes variables i s'ha de ser prudent, però nosaltres maneguem que, per exemple, la grip, i esperaríem, i alguna altra infecció respiratòria que s'adelanta. Normalment teníem els pics la tercera setmana de gener, era el pic màxim, i a partir d'aquí començava a descendir i ja s'anava a finals de primavera i ja no teníem casos. Enguany ho esperem entre Nadal i Reis, que probablement pot ser un període una mica complicat perquè pot coincidir
en el període de vacances de gent, no? I haurem de veure els plans de contingència que s'estan activant, de reforç, tant de llits com d'espais, com d'infermeria, com de professionals, les dificultats que comporta. Estem en aquestes expectatives, seguint les curves, i insisteixo, el que veiem que se mos ha d'estar adelantant és la grip. Tampoc les tasses d'incidència, que és com us maneguem en epidemiologia, que és els números de casos per 100.000 habitants, en aquests moments són altes i preocupants, ni de Covid ni de grip, però sí que les esperem per a final d'any. Ara parlàvem de la grip i de la Covid-19, pel que fa a la bronquiolitis, us ho comentava, que és una malaltia causada per un virus que té incidència sobretot en infants, de menors de 4 anys, i sembla que estàs sent especialment virulent en infants de menys d'un any. Els símptomes són els mateixos que un refredat? Com podem diferenciar un refredat d'una bronquiolitis? Insistixo, són preguntes per pediatres, i m'agradaria que les contestés amb ells perquè ells estan a la clínica directament. Però, bàsicament, quan tu ingreses per una bronquiolitis no estem parlant d'un refredat comú, estem parlant d'afectació de la via respiratòria, que hi ha un procés inflamatori. A nivell d'una bronquiolitis és la inflamació de la via ja, diguéssim, més inferior d'intercanvi de gasos, de l'oxigen. Per tant, allí hi ha, diguéssim, una afectació que tu pots medir en l'oxigen, hi ha tres paràmetres del procés inflamatori que tenen més sistèmic dels crios. Insisteixo. És un procés que els crios ets molt més conservador, perquè evidentment la vida té un valor, i en aquests casos molt alta, ets molt conservador i per sort, en 3 o 4 dies que no ens passen els adults, resolen molt favorablement, perquè les teràpies que es donen, si fa falta ficar més oxigen o alguna cosa, o baixar el procés inflamatori que dona qualsevol malaltia infecciosa, responen bé. No és el meu camp d'actuació, no soc un expert en clínica de pediatria, però sí que veiem totes aquestes coses i que està funcionant. Hi hauria alguna manera d'aturar la circulació de la bronquiolitis, alguna manera de previndre? A veure, aquí hauríem d'entrar, hi ha altres coses. Jo crec que en aquestes coses les restriccions només s'haurien d'aplicar en els casos que generessin molta gravetat. No estem aquí. A veure, el que medim nosaltres és, una és la freqüentació, l'altra, diguéssim, la gravetat, i l'altra, diguéssim, seria la letalitat i les complicacions molt greus. En aquests moments, per aplicar mesures, diguéssim, molt restrictives, no estaríem aquí. No estem en una situació d'alarma, per entendre's, no? No, estem en una situació d'un excés de casos, o sigui, una taxa d'incidència alta, que nosaltres diem que ha trencat l'olindar epidèmic. Ni ho ha trencat ni el Covid, ni ho ha trencat la grip, ho ha trencat el virus intestinal respiratori. Què puc pensar jo com a epidemiòleg? Puc pensar en moltes variables que no. Si ho ha fet el virus intestinal respiratori, que no ho feia durant 2 o 3 anys i havia desaparegut, probablement ho pot fer la grip també en guany, aparèixer i, diguéssim, i tornar a ocupar espais que han ocupat durant 2 o 3 anys. Veurem. Però preocupats en el sentit com vam estar en el Covid, en el virus intestinal respiratori, no ho estem, perquè les prediccions, torno a dir, són en 1 o 2 setmanes de que comença a baixar la curva i es vagi aplanant. En el cas de la grip i la Covid-19, vacunar-se ara podria frenar aquest augment de casos o ja és tard, per dir-ho així? No, absolutament no. És més, recomano als que no ho haguem fet que es vacunen. Jo vaig a ficar el meu cas personal, ara no fa ni 5 mesos que vaig passar el Covid. M'he esperat ara fer els 5 mesos i per vacunar-me. O sigui, ja arribo a temps, és més. Actualment, els canvis vacunals que estan fent, no? Hem vist que inclús la quarta dosi en els canvis vacunals a la gent de molta edat, el pic l'agafen als 3 o 4 mesos d'anticossos quan tenen més. Vull dir que arribarien molt a temps si es vacunessin ara per estar protegit. I és molt interessant perquè els pocs casos que tenim de Covid, que ens estan ingressant, és o gent amb molta complicació o gent no vacunada. Ara li volia preguntar precisament, fa temps que no parlem de la Covid-19, sembla que passa molt de temps que se n'hagi anat i no recordem que fa pocs mesos encara anaven amb la mascareta. El virus continua circulant i quina és la situació ara mateix de la Covid-19? Estem, diguéssim, començant a pujar, estem en bastanta freqüentació del que és nivell de primària, a nivell de serveis públics, a nivell d'urgències s'està començant a notar, estem incrementant les proves. No estem en taxes preocupants i el que t'he dit abans, en aquests moments, nosaltres la situació de l'hospital, em sembla que tenim persones ingressades a un hospital que hem tingut 2 plantes senceres ingressades, que hem tingut l'UCI ocupant quasi 30 llits, quan nosaltres normalment en 8 o 10 llits funcionem, en totes les patologies, tindre 4 persones ingressades no és problemàtic, però està incrementant-se, està incrementant
d'una setmana a l'altra. La trencada em sembla que va ser de curva, perquè estava molt plana, tal com mirem totes les dades, va ser fa aproximadament 2 setmanes i porta 2 setmanes incrementant-se, però com ja sabeu tots i anem bé, implica els canvis de temperatura, l'arribada del fred, la circulació, els espais tancats, el que fan els virus infeccials respiratoris. Però en aquests moments, gràcies a tot el que hem anat fent, de moment la gravetat no té res a veure en els altres anys que han passat. Per tant, la recomanació seria vacunar-se, eh? Bueno, claro, és que és des del principi. I les recomanacions de vacunar-se cada vegada, diguéssim, les línies estan més establertes. En aquests moments se va més perquè els grups de risc, que és el que ens està generant ingrés i actualment estan molt ben recomanades, bueno, el grup 7 del Ministeri, que eren totes les patologies, la gent amb immunodeficiències, per damunt dels 80 anys, molt recomanable, que és el que afecta més, però és un problema d'immunitat, eh? O sigui, tu uns anys vas perdent immunitat, com totes les coses, com en molts de processos vitals. I els de més de 60 anys, en patologies, també està recomanat, i després totes les coses que són indispensables. Evidentment, els sanitaris ens hem de vacunar, i estem veient que la gent que es va vacunant no implica que no hi hagi transmissibilitat, però que bàsicament el que implica és que disminueix molt la càrrega, diguéssim, de gravetat per als centres de salut. Hi ha una última pregunta que no té res a veure ni amb la bronquiolitis, ni amb la Covid-19, ni amb la grip. Metges de Catalunya ha convocat una vaga per als dies 25 i 26 de gener. El sindicat demana un pla de rescat per garantir la supervivència de la sanitat pública i assegura que la situació actual per a molts metges és insostenible, sobrecàrrega assistencial, falta de facultatius, precarietat de condicions laborals. Vostè creu que hi ha motius per a la vaga? Bueno, és un tema complex. Probablement, si em tingués que posicionar, hi ha motius per a fer reivindicacions. El sistema sanitari no està bé. El Covid va ser un determinant més que va trencar una cosa que estava ja molt tensionada. Era un sistema sanitari públic molt eficient, bastant bo, però depèn, com totes les coses, dels recursos que fiques. I actualment no hi ha recursos, i com sabeu, hauríem de fer un altre programa, eh? Però bàsicament tenim problemes de metges, tenim problemes d'infermeria. Jo ho estic vivint ara, en la meva situació. El servei de preventiva s'ha quedat a la meitat, o sigui, estic pràcticament tot sol. Molts de serveis no troben metges, pas a urgències no en trobes. Hi ha una situació, falten infermeres. Tot se va acumulant, el Covid ha vingut per quedar-se, va ser com el SIDA als anys 80-90, també s'ha quedat, ha anat a activitat, això l'altre dia amb la prevalència de la banyera. Són patologies que van ficant, i cada vegada els professionals, diguéssim, la gestió no està adequant-se als moments que vivim. Aquesta és la situació i probablement la vaga podria estar indicada. No tinc tots els paràmetres, però tot el que estic vivint amb els companys i tot el que m'ho estan dient és un sistema molt tensionat, però des de fa temps. Ja, doncs ho anirem seguint. I agraïm moltíssim al doctor Rebull, cap de Medicina Preventiva de l'Hospital Verge de la Cinta, que hagi estat avui al nostre programa. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. I nosaltres posem aquí el punt final al programa d'avui de l'Ebre al dia. Tornem demà, com sempre, a les 9:30, Canal T.